que la gent d'este partit, des d'allà, des de Sant Mateu, que estem quasi en Tarragona, hasta Pilar de la Horadada, que és quasi Múrcia, este partit té moltes ganes. La militància, els companys i les companyes, tenen moltes ganes de que això canvi. Pa sacsar este partit. Mireu, jo tinc 37 anys i, com diu m'abuelo, soc roig, valencià i republicà. Perquè una de les coses que ha perdut este partit és no tindre identitat. Perquè jo defense l'escola pública de qualitat en valencià i laica. Perquè jo crec, companys i companyes, que és hora de parlar. I si volem donar-li un nou sentit al socialisme, un nou sentit al fet de militar en este partit, és precís començar a dir les coses clares. Mireu, si així estem parlant d'una revisió institucional, com és parlar de les diputacions, perquè este partit és comarcal. I això mos ho han negat. I jo defense les comarques com a estructura no solament orgànica, sinó també com a estructura institucional. Però si estem parlant de la revisió institucional de les diputacions, de què fem de les comunitats autònomes i què té competència per què? Jo també vull ficar damunt de la taula la revisió institucional de la monarquia i recuperar la república, perquè este país i este partit és republicà, senya de la igualtat i de la llibertat. I si no fem un discurs nou, la gent buscarà la novetat. Nosaltres tenim que tornar a ser l'instrument útil perquè la gent pense i sàpia que som un element vàlid per a la transformació social. O així al País Valencià. Comencem a parlar en valencià. Comencem a parlar en identitat i comencem a parlar des de l'esquerra, o aquest 26% que tenim seguirà baixant. Però tingueu clar que l'esquerra sempre ha manejat consciències, voluntats i conviccions. I nosaltres som gent d'esquerres. Som gent que tenim els peus en terra, la cara ben alta i el cor en l'esquerra.